Hola, amants de la ciència i la naturalesa. Dins d'aquest curs dedicat a la intel·ligència i a la sensibilitat de les plantes, ens anem a centrar en els sentits d'aquestes plantes. Què solem pensar de les plantes? Òbviament, que vegeten. En altres paraules, romanen immòbils, fan la fotosíntesi, de tant en tant produeixen un brot, floreixen o perden una fulla i poca cosa més. En català, la paraula vegetal, quan no es refereix a una planta, adquireix una connotació ofensiva. Ser un vegetal, o millor dit, quedar-se com un vegetal, significa haver perdut totes les facultats sensorials i motrius de les que estem dotats i, en definitiva, ser posseïdor només de la vida, igual que les plantes, o no? Les plantes no tenen ulls, ni nas, ni orelles. Així doncs, com es pot pensar que tinguin vista, olfacte, oïda i fins i tot gust i tacte? La idea que el món vegetal es compon d'éssers vius sense sensibilitat ha arribat intacte fins a nosaltres des de l'antiga Grècia i ha passat incòlume no només pel Renaixement, que va elaborar la famosa piràmide dels éssers vius, en què les plantes existeixen però ni senten ni pensen, sinó també pel sedàs de la Il·lustració i la Revolució Científica. Pel fet de ser immòbils, no hem de pensar que, en semblants condicions, seria encara més important veure, olorar, sentir i, en general, explorar sensorialment l'entorn, atès que no ho poden fer desplaçant-se per ell? Els sentits són un instrument indispensable per a la vida, la reproducció, el creixement i la defensa, i precisament per aquest motiu el món vegetal tampoc en pot prescindir. Per sobreviure, les plantes han de ser capaces de detectar moltes fonts diferents d'informació important. Posem alguns exemples. La qualitat i la direcció de la llum, la durada del dia i les variacions anuals, la temperatura. Les arrels, per exemple, han de créixer d'una manera que predigui on seran els recursos. Els brots giren, creixen i floreixen guiats per prediccions sobre on hi haurà la llum solar, com canviaran les estacions o si hi haurà prou minerals i nutrients per donar suport al creixement en el futur. Les flors, fins i tot, poden cronometrar la seva producció i presentació de pol·len per adaptar-se als moments en què és probable que els visitin els pol·linitzadors, extrapolant l'experiència passada. Hem de saber si una vibració pertany a una eruga que pica, les freqüències de mastegada de la qual poden provocar estratègies de defensa. Necessiten saber sobre el brunzit de les abelles per augmentar l'alliberament de nèctar i amarar-les de pol·len. Les plantes han de planificar amb antelació per assolir els objectius i, per fer-ho, han d'integrar grans conjunts de dades. Han de relacionar-se amb el seu entorn de manera adaptativa i proactiva i han de pensar en el futur. I per fer tot això, depenen almenys en part d'alguna maquinària complexa de processament de la informació i donar-los sentit. Aquesta maquinària s'assembla d'alguna manera al sistema nerviós dels animals, capaç de realitzar tipus de funcions similars. Els senyals elèctrics flueixen per tot el cos de la planta, permetent la integració i la transmissió d'informació a través del seu cos. Anem-ho a constatar a través de l'estudi dels mateixos 5 sentits que tenim els humans. I les plantes, sabem, no només en tenen 5, en tenen 15 més. Comencem en primer lloc per la vista. La pregunta que ens formulem és: hi veuen les plantes? I en cas afirmatius, què hi veuen? De fet, les plantes monitoritzen el seu entorn visible a tota hora. Veuen si algú se'ls acosta. Fins i tot saben si porta una camisa blava o vermella. Saben si s'ha pintat la casa o si s'han traslladat els testos d'una part del saló a l'altra. Òbviament, no veuen imatges com fem nosaltres, ni distingeixen un home de mitjana edat amb ulleres o una nena somrient amb rínxols castanys, però sí que perceben la llum. Veuen la llum ultraviolada que a nosaltres ens provoca cremades solars
i la llum infraroja que ens escalfa, i saben discernir si hi ha una il·luminació tènua, com la d'una espelma, si és ple migdia o si el sol és a punt de pondre's darrere l'horitzó. També saben si la llum procedeix de l'esquerra, de la dreta o de dalt, si una altra planta s'ha fet més alta que elles i els tapa part de la llum que rebien, i quan fa que els llums estan encesos. Per a respondre a la pregunta «Què veuen les plantes?», el primer que cal fer és definir què entenem quan parlem de visió i de la vista. Podem definir la visió com el sentit físic mitjançant el qual el cervell interpreta els estímuls lluminosos que rep l'ull i construeix una representació de la posició, la forma, la brillantor i, normalment, el color dels objectes en l'espai. Les ones lluminoses se situen en un punt intermedi entre les ones hertzianes i les ones de raigs X. La llum blava és la més curta, la vermella la més llarga, i la verda, la groga i la taronjada ocupen la franja central. Per això sempre veiem l'arc de Sant Martí de la mateixa manera. Veiem aquestes ones electromagnètiques perquè els nostres ulls posseixen unes proteïnes especials anomenades fotoreceptors, que reben aquesta energia i l'absorbeixen. Cada punt de la retina incorpora uns receptors fotosensibles anomenats bastons i uns fotoreceptors anomenats cons que reaccionen als diferents colors de la llum. Cada con o bastó reacciona a la llum que s'hi enfoca. La retina humana conté al voltant de 125 milions de bastons i 6 milions de cons. Els bastons són més sensibles a la llum i ens permeten veure-hi de nit i en condicions de baixa lluminositat, però no pas en color. Els cons, que es presenten en tres formats, vermell, verd i blau, ens permeten discriminar els colors en la llum. La diferència principal entre aquests fotoreceptors és la substància química específica que contenen, anomenada rodopsina en els bastons i fotopsines en els cons. Un cop el bastó o el con absorbeix la llum, envia un senyal al cervell que processa tots els senyals procedents dels milions de fotoreceptors i genera una única imatge coherent. El cervell humà prioritza la vista sobre tots els altres sentits. La idea que els ulls capten el món exterior i transmeten aquesta informació intacta al cervell com si fossin un parell de càmeres de vídeo dista molt de ser una descripció de com funciona realment la cosa. Tinguem present que el cervell no veu res, està a les fosques dins del crani. El sentit de la visió obeeix a milions de senyals nervioses que viatgen pels nervis òptics. Al cervell li és igual d'on provinguin les senyals. Un clar exemple d'això és el d'Eric Weihenmayer. Ell és escalador, ha pujat l'Everest i és cec. Escala amb una xarxa de 600 diminuts elèctrodes a la boca, el que se'n diu el brain port. Veu amb la llengua mentre escala. Les plantes, com sabem, no tenen ulls, però estem segurs que sense ulls és impossible veure-hi? Segons el diccionari de la Real Acadèmia Espanyola, és el sentit corporal amb què es perceben els objectes mitjançant l'acció de la llum. Segons el diccionari de l'espanyol actual de Manuel Seco, Olimpia Andrés i Gavino Ramos, la vista és el sentit corporal pel qual es perceben els objectes mitjançant l'acció de la llum. I segons el diccionari general de la llengua espanyola, Vox, és el sentit corporal que permet veure les coses materials. Les plantes no tenen ulls, però si parlem d'acció de la llum, de percepció dels objectes i de coses materials, és clar que la cosa canvia. Segons aquestes afirmacions, no només els vegetals es troben en plena possessió d'aquest sentit, sinó que, a més, ho han desenvolupat de manera força notable. Les plantes, de fet, són capaces d'interceptar la llum, d'usar-la i de reconèixer-ne tant la quantitat com la qualitat. I si han potenciat tant aquesta capacitat,
És per l'evident motiu que la llum és l'aliment principal de la seva dieta energètica, basada en la fotosíntesi. La major part de les energies diurnes es dediquen a obtenir aliment. En el cas de les plantes, això implica competir contínuament entre elles per aconseguir la llum i explotar-la. La planta modifica la seva posició creixent en direcció a la llum i movent les fulles per rebre-la de manera òptima. Aquest moviment, relativament ràpid, s'anomena fototropisme, del grec fos, llum, tropos, canvi o gir, i ismos, procés o estat. El 1864, un coetani de Darwin, Julius von Zach, va descobrir que la llum blava és el color principal que indueix el fototropisme a les plantes, mentre que aquestes solen ser cegues a la resta dels colors, que apenes les afecten o les fan canviar de direcció. Però aleshores, ningú no sabia com o quina part d'una planta veu la llum que procedeix d'una direcció concreta. D'aquí l'experiment de Charles Darwin i del seu fill. Van cultivar escaiola, Phalaris canariensis, en un test en una estança completament a les fosques durant diversos dies. A continuació, van il·luminar un petitíssim llum de gas a 3 metres i mig del test i van mantenir la flama molt tènue. Al cap només de 3 hores, les plantes s'havien doblegat cap a la tènue llum. Aquesta curvatura sempre passava a la mateixa part de la plàntula, uns 2 centímetres i mig per sota de la punta. I van formular la hipòtesi que els ulls de la planta es trobaven en una punta en lloc de la part de la tija que es corba, i van comprovar el fototropisme en 5 plàntules diferents. Van així demostrar que el fototropisme és una reacció a la incidència de la llum a la punta del plançó, que veu la llum i transfereix la informació a la secció mitjana de la planta per indicar-li que es corba en aquesta direcció. Per a un organisme vegetal, rebre la llum de manera adequada representa un problema que s'ha de resoldre amb la màxima rapidesa i eficiència possibles. Quan dues plantes viuen una al costat de l'altra, per exemple en un bosc o en un gerro, pot passar que competeixin, ja que la més alta fa ombra amb les fulles a la més baixa. Aquesta dinàmica que fa que les plantes creixin més ràpidament en altura per tal de superar el seu rival s'anomena habitació d'ombra. Es tracta d'un nom insòlit, ja que ningú no pensaria que els vegetals posseeixen instint per evitar res. I no obstant, el que es produeix entre les dues plantes és una autèntica lluita per la conquesta de la llum. De què estem parlant al cap i a la fi? Ni més ni menys que una autèntica i genuïna expressió d'intel·ligència que denota un càlcul de riscos i una previsió de beneficis. Durant la maniobra d'habitació, la planta comença a créixer molt ràpidament per superar en altura el seu rival i rebre més llum. Això no obstant, aquest creixement tan precipitat i intens té per a ella un cost energètic altíssim, tan elevat que si no aconseguís assolir el seu objectiu, l'esforç fins i tot podria ser fatal. La planta inverteix energia i materials en una operació molt costosa i de resultat incert. Resumint, es comporta com un emprenedor que fa una inversió per al futur. Un comportament com el que acabem de descriure demostra sobretot que la planta és capaç de fer previsions i d'invertir recursos de tal manera que donin fruits en el futur. És a dir, que ens trobem davant d'un exemple típic de conducta intel·ligent. Però com percep la llum? A l'interior de la planta hi ha una sèrie de molècules que actuen com a fotoreceptors, els anomenats receptors de llum, i que són capaços de rebre i transmetre informació relativa a la direcció de la qual provenen els raigs lumínics i la qualitat d'aquests. La planta no sols distingeix la llum de l'ombra, sinó que és capaç de reconèixer la qualitat de la llum en funció de la longitud d'ona del raig.
la llum, incideix sobre diferents tipus de fotoreceptors, fitocroms, criptocroms i fitotropines, els quals absorbeixen la longitud d'ona del vermell, el vermell llunyà, el blau i l'ultraviolat, que són les més importants per a la planta, ja que regulen molts aspectes del seu desenvolupament, des de la germinació a la floració, passant pel seu creixement. I on es troben aquests fotoreceptors? En el cas de l'ésser humà, els ulls es troben a la part anterior del cap, una posició estratègica des del punt de vista evolutiu, ja que és una posició elevada, la qual cosa permet una perspectiva millor i un camp visual més ampli, estan propers al cervell i protegits dels atacs externs. El cap és la part del cos que més protegim, ja que s'hi concentren 4 dels nostres 5 òrgans dels sentits, a més del cervell. A les plantes, les coses són diferents. Els organismes vegetals han evolucionat de manera que eviten concentrar les seves funcions en una única zona del cos. Els receptors de llum estan disponibles en grans quantitats. La major part es troben a les fulles, que són els òrgans principals per a la realització de la fotosíntesi, però no només aquí. Fins i tot les parts més joves de la tija, els circells, els brots, els àpexs vegetatius, són rics en fotoreceptors. És com si tota la planta estigués coberta de minúsculs ulls. Fins i tot les arrels són increïblement fotosensibles, només que a aquestes, al contrari del que passa amb les fulles, no els agrada la llum. De fet, mentre que les fulles tendeixen a créixer en direcció a la font lluminosa, el que se'n diu fototropisme positiu, les arrels es comporten de la manera inversa, com si patissin una mena de fotofòbia, que les impel·leix a allunyar-se ràpidament de qualsevol tipus de font lluminosa, comportament que es coneix com a fototropisme negatiu. Podria semblar que tothom sap que les arrels creixen a terra i, per tant, en la foscor. No obstant, això no és del tot cert. Els experiments gairebé sempre es realitzen en plantes model que no es cultiven en terra, sinó amb una base de gel o altres suports transparents que contenen totes les substàncies nutritives necessàries perquè es produeixi un creixement correcte. Aquest tipus de substrats permeten estudiar amb molta comoditat el comportament de les plantes. Durant aquests experiments, les arrels gairebé sempre estan exposades a la llum, és a dir, a unes condicions del tot antinaturals i que provoquen estrès a la planta. Les arrels cultivades en aquests gels tendeixen a créixer de forma ràpida i a moure's molt, en l'intent irremeiablement condemnat al fracàs d'escapar de la font lluminosa que les molesta. I tot i això, aquest creixement tan accelerat sol atribuir-se al benestar de la planta, que si creix més serà perquè s'hi troba a gust. Però res més lluny. L'arrel creix abans perquè intenta escapar. Sabem que les arrels de les plantes han d'estar a les fosques i no a plena llum com les fulles. Però les arrels no són les úniques que cerquen la foscor. Hi ha un moment determinat de l'any en què també la part aèria d'algunes plantes tanca els ulls. Ens referim a la tardor, és a dir, el moment en què molts arbres, els anomenats caducifolis, perden les fulles. Però si la major part dels receptors lluminosos presents a la planta es concentren a les fulles, què passa quan l'arbre les perd? Doncs exactament el mateix que quan un animal tanca els ulls, es disposa a descansar. Les plantes caducifòlies són típiques dels climes marcats per hiverns freds. A les regions tropicals i subtropicals, on el clima càlid i la radiació constant del sol afavoreixen una activitat ininterrompuda, no hi ha plantes de fulla caduca, només de fulla perenne. En canvi, a les regions amb climes temperats o continentals, l'alternança entre estius càlids i hiverns freds influeix en el comportament de les plantes de la mateixa manera que en els animals. Com sabem,
A les zones on els hiverns són molt rigorosos, alguns animals hivernen per sobreviure al fred i a l'escassetat d'aliment. Amb l'arribada dels primers freds, les plantes de fulla caduca perden les fulles, és a dir, la part més delicada i exposada al fred, que durant l'hivern correrien el risc de congelar-se i entren en estat de letargia. En l'àmbit vegetal, aquest somni periòdic que protegeix l'organisme davant d'una situació climàtica difícil s'anomena repòs vegetatiu. Però el principi és el mateix que el de la hibernació en el cas dels animals. La planta alenteix el seu cicle vegetatiu, tanca els ulls i dorm durant tot l'hivern per després, a la primavera, reprendre el funcionament habitual amb la formació de gemmes i noves fulles. Gottlieb Haberland, botànic austríac, va formular la hipòtesi que les cèl·lules epidèrmiques de les plantes funcionaven com si fossin lents, amb què el vegetal podia fer-se una idea força clara no només de la llum, sinó també de les formes. Haberland va afirmar que les plantes podien servir-se de les cèl·lules de l'epidermis de la mateixa manera que nosaltres ens fem servir de la còrnia i el cristal·lí, i que, per tant, eren capaces de reconstruir les imatges provenients de l'exterior. Les fascinants teories de Gottlieb Haberland mai no han pogut ser confirmades per la via experimental, per la qual cosa podem seguir tenint dubtes sobre que els vegetals, malgrat ser fotosensibles i estar dotats del sentit de la vista, siguin realment capaços de distingir els contorns dels objectes. Posem alguns exemples per tal de veure com funciona la visió de les plantes. El primer és el del mamut de Maryland, la planta de tabac que no deixava de créixer. A les valls del sud de Maryland va brollar una nova soca de tabac. Els seus cultivadors ho van aprendre de tribus indígenes com els Canestoga, que feia segles que cultivaven aquesta planta. Sembraven la seva collita a la primavera i la collien a finals d'estiu. Algunes de les plantes no es recolectaven per tal que produïssin les flors que proporcionarien les llavors de la collita de l'any següent. El 1906, els agricultors van observar l'existència d'una nova soca de tabac que semblava no deixar de créixer mai. Era capaç d'assolir 4 metres i mig d'alçada i de produir gairebé un centenar de fulles. Només la detenien les gelades. D'una banda, creixia sense parar, però de l'altra, poques vegades floria, la qual cosa implicava que els agricultors no podien recollir llavors per a la collita de l'any següent. Per què el mamut de Maryland no sabia quan deixar de produir fulles i començar a donar flors i llavors? Van conrear la planta en testos i en van deixar uns quants a la intempèrie, en camp obert. Els altres testos es treien al camp durant el dia i es traslladaven a un hivernacle fosc cada tarda. Doncs bé, el simple fet de limitar la quantitat de llum que rebien les plantes va ser suficient per provocar que el mamut de Maryland deixés de créixer i florís. En altres paraules, si el mamut de Maryland quedava exposat al llarg de l'estiu, continuava fent fulles. En canvi, si experimentava de manera artificial dies més curts, floria. Aquest fenomen, anomenat fotoperiodicitat, va aportar la primera prova sòlida que les plantes processen la llum que reben. Altres experiments realitzats en el transcurs dels anys han revelat que moltes plantes, igual que el mamut, floreixen només en les èpoques de dies curts. Per això reben el nom de plantes de dia curt. Entre elles figuren els crisantems i la soja. D'altres, en canvi, necessiten dies llargs per florir. Els lliris i l'ordi es consideren plantes de dia llarg. Aquest descobriment va permetre als pagesos manipular la floració d'acord amb el seu calendari, controlant la llum que rep cada planta. Per què, si no, a les plantacions clandestines de cànnabis es deixa sempre la llum encesa?
Calculen les plantes la longitud del dia o de la nit? Quin color de la llum veuen? Durant la Segona Guerra Mundial, els científics van descobrir que podien manipular el moment en què florien les plantes apagant i encenent llums en plena nit. Esbrinaren que podien impedir que una planta de dia curt, com la soja, florís els dies curts només encenent els llums uns minuts durant la matinada. I al contrari, podien provocar que una planta de dia llarg, com el lliri, florís fins i tot en ple hivern, durant els dies curts, quan de manera natural no ho faria, si durant la nit encenien els llums només uns moments. Aquests experiments van demostrar que allò que mesura una planta no és la longitud del dia, sinó la durada del període continu de foscor. Mitjançant aquesta tècnica, els floricultors poden impedir que els crisantems floreixin fins just abans del Dia de la Mare, moment idoni perquè irrompin a l'escena floral primaveral. Per als cultivadors de crisantems suposa un problema que el Dia de la Mare caigui a la primavera, perquè aquesta flor floreix a la tardor quan els dies s'escurcen. Però en els hivernacles es pot evitar que els crisantems floreixin encenent els llums uns minuts al migdia de la nit durant tota la tardor i tot l'hivern. I quin color de la llum veien les plantes? Totes les plantes, sense excepció, reaccionen a la llum vermella durant la nit. La llum verda o blava no afecta la floració i, en canvi, uns instants d'exposició a la llum vermella sí que ho fa. Les plantes discriminen entre colors. Utilitzen la llum blava per saber en quina direcció corbar-se i la llum vermella per mesurar la durada de la nit. La llum vermella extrema, la llum amb longituds d'ona una mica més llargues que la llum vermella intensa, pot anul·lar l'efecte de la llum vermella en les plantes. Mirem d'explicar-ho. Si se sotmet a uns lliris, que normalment no floreixen durant les llargues nits, a una dosi de llum vermella en plena matinada, generen flors tan vives i boniques com qualsevol lliri en una reserva natural. En canvi, si se'ls aplica llum vermella extrema just després d'aquest estímul vermell, actuen com si no haguessin vist la llum vermella, és a dir, no floreixen. I si després de la llum vermella extrema se'ls torna a irradiar llum vermella, sí que ho fan. Vindria a ser una mena d'interruptor activat per la llum. La llum vermella desencadena la floració i la llum vermella extrema l'atura. Si l'interruptor s'acciona moltes vegades seguides, no hi ha reacció. Es podria afirmar que la planta recorda el darrer color que hi ha vist. Un únic fotoreceptor de les plantes era el responsable tant dels efectes de la llum vermella com de la llum vermella extrema. Es va batejar aquest receptor amb el nom de fitocrom, que significa color de la planta. A la natura, la darrera llum que veu una planta al final del dia és la llum vermella extrema que li indica que s'apagui. Al matí, la planta veu llum vermella i desperta. D'aquesta manera, una planta mesura quan fa que va veure l'última llum vermella i n'ajusta el creixement en conseqüència. Però quina part de la planta exactament veu la llum vermella i la llum vermella extrema per regular la floració? Els estudis sobre el fototropisme de Darwin van revelar que l'ull d'una planta es troba a la seva punta mentre que la reacció a la llum es produeix a la tija, la qual cosa portaria a induir que l'ull que provoca la fotoperiodicitat també es troba a la punta de la planta, però no és així. Si en plena nit s'irradia un feix de llum a diferents parts d'una planta, es constata que n'hi ha prou amb il·luminar una única fulla per regular-ne la floració. D'altra banda, si es poden totes les fulles i només es conserven la tija i l'àpex, la planta queda cegada a les llampades lumíniques
fins i tot si se la il·lumina completament. Si el fitocrom d'una sola fulla veu llum vermella al mig de la nit, la planta reacciona com si l'hagués il·luminat sencera. La visió de les plantes és, doncs, molt més complexa que la dels humans pel que fa a percepció. De fet, per a una planta, la llum és molt més que un senyal. Les plantes, com sabem, necessiten llum per alimentar-se. I també utilitzen la llum per transformar l'aigua i el diòxid de carboni en els sucres que alhora proporcionen aliment als animals. A tot això se suma que les plantes són organismes sèssils, immòbils. Arrelen literalment en un lloc i no poden emigrar a la recerca de menjar. Per compensar aquesta vida sèssil, han de comptar amb la capacitat de cercar i captar llum. Això implica que necessiten saber on és la llum i, en lloc de desplaçar-se cap a l'aliment com faria un animal, créixer cap a la font d'energia. Una planta necessita saber si n'hi ha una altra que la sobrepassa en alçada i li tapa la llum necessària per a fer la fotosíntesi. Si percep que és a l'ombra, multiplicarà el seu creixement per emergir-ne. A més, les plantes necessiten sobreviure, cosa que significa que necessiten saber quan covar les llavors i quan reproduir-se. Molts tipus de plantes comencen a créixer a la primavera, que és també l'estació de cria de molts mamífers. Com saben les plantes que ha arribat la primavera? El fitocrom els revela que els dies s'allarguen progressivament. Així mateix, les plantes floreixen i deixen caure les llavors a la tardor, abans de les neus. I com saben que és la tardor? El fitocrom els indica que les nits es dilaten cada cop més. Les plantes necessiten ser conscients de l'entorn visual dinàmic que les envolta per tal de sobreviure. Necessiten saber la direcció, la quantitat, la durada i el color de la llum. No hi ha dubte que detecten ones electromagnètiques visibles, així com també les invisibles. A diferència dels humans, que només som capaços de detectar ones electromagnètiques en un espectre relativament limitat, les plantes detecten ones tant més curtes com més llargues. Ara bé, encara que veuen un espectre molt més ampli que nosaltres, no veuen imatges. Les plantes no tenen un sistema nerviós que tradueixi els senyals lumínics en imatges. En lloc d'això, tradueixen els senyals de la llum en pistes per al seu creixement. La visió és la capacitat no només de detectar les ones electromagnètiques, sinó de reaccionar-hi. No n'hi havia prou que les plantes de Darwin veiessin la llum amb les puntes, sinó que havien d'absorbir-la i traduir-la d'alguna manera en una ordre que impulsés la planta a corbar-se. Havien de reaccionar a la llum. Si alterem de manera artificial el cicle de dia i nit de la planta, aquesta també experimenta jet lag i triga uns quants dies a adaptar-se. Per exemple, si les fulles d'una planta normalment es tanquen a última hora de la tarda i s'obren al matí, invertir el seu cicle de llum i foscor al principi farà que les fulles s'obrin a la foscor en el moment que abans era de dia i es tanquin quan hi ha llum, quan abans era de nit. I com s'adapten a aquests canvis? Doncs bé, biosintetitzant la seva pròpia melatonina que els ajuda a regular els seus ritmes circadians. I això ens porta a preguntar, dormen les plantes? Estar viu requereix invertir molta energia i això passa factura. I dormir dona l'oportunitat de reparar l'ADN. I les plantes utilitzen el son per les mateixes raons que fan els animals. Per què algunes plantes pleguen les seves fulles a la nit? Perquè estan sintetitzant la seva pròpia melatonina. El fitocrom de les plantes i la fotopsina vermella humana no són el mateix fotoreceptor, si bé tots dos absorbeixen la llum vermella. Són proteïnes diferents amb composicions químiques diferents. El que nosaltres veiem està intervingut per fotoreceptors només presents en altres animals. I en canvi, el que veu una orquídea està filtrat per fotoreceptors exclusius de les plantes. Ara bé,
Els fotoreceptors de les plantes i els humans s'assemblen pel fet que tots contenen una proteïna connectada a un tint químic que absorbeix la llum. A diferència de l'ull humà, que té 4 fotoreceptors, les plantes en tenen 13, els fitocroms, que permeten a les plantes percebre la llum i diferenciar entre els colors de l'espectre de llum. Seguirem a partir d'ara pensant que les plantes no hi veuen?